moi ça va. Je vous vois très calme. Une bonne nuit de sommeil. Les Catalans sont endormis comme les agneaux. À tout à l'heure. Au revoir. Any 1694. Fa temps que els pobles de l'interior de Catalunya són assetjats constantment per les tropes de França. El monarca absolutista francès, Lluís XIV, està decidit a ocupar la corona catalana, a la qual va haver de renunciar el 1659, després del Tractat dels Pirineus. Des de 1690 ha intensificat l'ofensiva sobre els catalans, que resisteixen com poden. Precisament, després de dies de lluita contra els homes del Veguer de Vic, els soldats francesos han fugit de Sant Hilari Sacalm, al cor de les Guilleries. Aquell? Aquell és Josep Moragues. Ves que no entrega gaire d'escampar-se de notícies, eh? Un home de gran valentia. A nit, en una mostra del seu valor, va batre un d'aquests francesos mal girats, un sentinella mal nascut que ens tenia la població sotmesa. Els altres gavatxos encara corren. I que tornin si reuneixen valor, que nosaltres els estem esperant aquí. Josep Moragues és un pagès de Sant Hilari, pagès d'una casa benestant, perquè el mas Moragues tenia el mas i tres masoveries. Va néixer el 1669 i es va casar a primers del segle amb la Cecília Regàs. La Cecília Regàs era filla d'una família de ciutadans honrats de Girona, una mica ennoblida, d'un mas que encara existeix, ben bonic, que és d'Arbúcies. El matrimoni amb Cecília Regàs apropa el pagès Josep Moragues al cercle de famílies més influents de la Plana de Vic, conegut com el grup dels Vigatans, i que a finals del segle XVII encapçala les milícies de voluntaris que resisteixen l'avanç dels francesos. Moragues va anar fent de pagès aquest temps, però ja de molt bon principi es va allistar en aquella tropa del Veguer de Vic, el Sal i sa Sala, que anava contra els francesos que només feien que incursions. Els Vigatans eren un grup de pagesos benestants, de l'entorn de Vic, sobretot. Personatges com en Bac de Roda, com els Puig de Perafita, en Josep Moragues, en Carles Regàs de Manlleu, són gent que van assolir un prestigi molt important entre la població davant la ineficàcia dels exèrcits de la monarquia, incapaços de repel·lir, de fer fora, les agressions anuals de les tropes franceses que cada any s'instal·laven en el territori, passaven uns mesos, es menjaven la collita i tornaven a marxar. El 1697, el rei francès Lluís XIV canvia d'estratègia, renuncia a les invasions militars i pacta la pau amb el dèbil i malalt Carles II d'Àustria, rei de les corones de Catalunya, Aragó i Castella. Els catalans albiren uns anys de tranquil·litat, però la situació torna a fer un gir només 3 anys després, el 1700, quan Carles II mor sense tenir cap successor al tron i comença una veritable lluita pel poder d'abast internacional. Els Borbons volien col·locar Felip V, mentre que l'altre bàndol dels aliats volien col·locar un descendent de la Casa d'Àustria, l'arxiduc Carles d'Àustria, que va ser Carles III. Si aquest és el pla internacional de conflicte, va tenir també un pla interior a Espanya, una guerra civil entre la corona d'Aragó, que es va mostrar partidària de Carles d'Àustria, i la corona de Castella, que es va mostrar partidària dels Borbons. Finalment, Carles II nomena Felip d'Anjou nou rei d'Espanya.
El 1701, Felip d'Anjou aprova les Corts de Barcelona i du a terme una política que sembla respectar les lleis i els drets de Catalunya. Però ben aviat, els temors de molts catalans es fan realitat quan el 1703 arriba el virrei Velasco i emprèn una política despòtica. Aquesta situació fa augmentar encara més la simpatia que molts catalans tenien per qui havia estat l'altre aspirant al tron, l'arxiduc Carles d'Àustria. Les corones d'Anglaterra, d'Àustria i d'Holanda també són partidàries de l'arxiduc i el 1701 decideixen unir-se en la Gran Aliança per destronar Felip V. Creuen que només així podran frenar el gran poder que ha assolit França, ara que controla la corona de les Espanyes. El 1704, la Gran Aliança, a la qual s'ha afegit Portugal i Savoia, intenta desembarcar a Barcelona i enderrocar Felip V. L'operació acaba fracassant, però l'any següent ho intentarà de nou i aquesta vegada demanarà ajuda a la Plana de Vic. La capella de Sant Sebastià té una importància perquè s'hi va firmar el pacte dels biguetans amb els aliats de la Gran Aliança. En maig del 1705 es varen trobar un delegat de la Gran Aliança, que era Domènec Parera, precisament biguetà, era professor d'universitat, un home jurista, i aquí varen fer aquest pacte. Un pacte, no sabem la gent que eren, el signen 8. Segurament que eren més, però 8 que es comprometen. Aquests 8, no cal dir, hi ha el Moragues, però abans que allà hi ha el Jaume Puig de Perafita, hi ha el Regàs, hi ha els Cavalleria, hi ha els Martí, hi ha doncs, les del Pacte Roda. Tots aquests són els que signen aquest pacte. Anglaterra promet el desembarcament de 8.000 homes, de 2.000 cavalls i 12.000 fusells. N'hi ha una protecció de la corona d'Anglaterra i respecte cap a les nostres constitucions. Bé, a canvi, els catalans reconeixerem l'arxiduc Carles d'Àustria com a rei. Secundarem totes les accions empreses a favor d'ell i, finalment, el dia del desembarcament a la costa, disposarem d'una força de 6.000 homes que haurem aixecat des de Vic. El compromís dels biguetans és traslladat a Gènova, on s'assigna un pacte amb la corona d'Anglaterra que comporta l'entrada dels catalans a la Gran Aliança. A finals d'agost de 1705, els vaixells aliats s'apropen a la costa del Maresme i en una de les embarcacions hi viatja el mateix Carles d'Àustria. Josep Moragues i els altres signants del pacte de la capella de Sant Sebastià han complert la paraula. Han reconegut públicament l'arxiduc Carles com a nou rei i han buscat adeptes arreu de la Plana de Vic. D'aquesta manera, aconsegueixen reunir més de 7.000 homes per ajudar en el desembarcament dels aliats. Catalunya es converteix en nova protagonista i escenari de la Guerra de Successió en la lluita per al tron de les Espanyes. L'estol aliat arriba davant de les costes de Barcelona i comença l'atac a la ciutat, es planteja l'atac el 4 de setembre del 1705. Barcelona és una ciutat gran, d'uns 35.000 habitants, rodejada de muralles i ben defensada per una guarnició espanyola molt poderosa. El que fan els comandaments militars és intentar prendre primer el castell de Montjuïc, aquest que tenim aquí al darrere, que en aquells moments no estava tan construït com ara, eren les fortificacions doncs, de campanya, però que de tota manera era una fortalesa important. Montjuïc s'ocupa el 14 de setembre, llavors comencen les negociacions. La ciutat finalment capitularà el 9 d'octubre. Amb aquesta feta, els aliats guanyen allò que els interessava, tenir una gran capital en la qual Carles III pugui ser coronat rei. L'arxiduc Carles entra triomfant a Barcelona el 7 de novembre de 1705 i és reconegut pels catalans com a rei de la corona catalano-aragonesa i de totes les Espanyes, malgrat que Felip V resisteix a la resta de territoris.
Carles III es compromet a mantenir les institucions i els privilegis de Catalunya, però també vol premiar Josep Moragues i els altres vigatans que han ajudat a aconseguir la victòria dels aliats. Els signants del Pacte de Sant Sebastià són nomenats coronels i quan s'organitza el nou govern són designats membres de la Guàrdia Reial, encarregada de protegir el rei. Però Moragues aviat s'adona que no és home de quedar-se a la cort i marxa de Barcelona en direcció a les terres de l'interior per reclutar partidaris de Carles III i formar un regiment de cavalleria propi. Dos anys més tard, Josep Moragues es trasllada a la ciutadella de Castellciutat, a prop de la Seu d'Urgell. Carles III li ha encarregat la protecció d'aquesta important plaça forta situada als Pirineus, punt estratègic per evitar que França enviï reforços a Felip V. A la ciutadella de Castellciutat, Josep Moragues ascendeix a general de batalla, el càrrec més important donat a un català durant la Guerra de Successió. Ara sí que ens sentim ben segurs. El nou governador d'aquesta plaça, el general Moragues, és un home valent. No pot veure els francesos ni en pintura. Amb ell aquí, els maleïts francesos es mantenen allunyats de les nostres terres. No podem travessar la frontera ni per la Cerdanya ni per la Ribagorça. Moragues, des del 1707, és nomenat governador de la fortalesa de Castellciutat amb l'ordre expressa de defensar les fronteres del nord, és a dir, de cobrir totes les possibles invasions franceses que puguin venir des de la Cerdanya i, per extensió, doncs, tot el que pugui venir del nord. Ell cobreix aquest paper doncs, dignament, no solament garantint la seguretat de la fortalesa, sinó també doncs, comandant les tropes que en algun moment donat surten a combatir amb els francesos. Aquests moments o havia mort o va morir molt a cap de poc la Cecília Regàs. De manera que ella desapareix del mapa pel 1705-1706, desapareix de la documentació. Moragues, un cop instal·lat a Castellciutat, doncs, va muntar un servei d'espionatge, va fer una cosa molt ben feta per saber quan venien les tropes franceses, i estant aquí, el rei havia donat la baronia de Rialp amb un partidari seu, el poble no ho volia, es va mirar revoltar i fou enviat allà per posar pau. I quan arriba, abans d'arribar allà, s'allotja a Sort, i a Sort s'allotja a casa de la Magdalena Giralt. Aquesta era una viuda amb un fill primer. I es coneixen a Moragues i es casen. Però per Moragues no tot són bones notícies. Fora de Catalunya, Felip V ha aconseguit victòries importants i avança decidit. Mentre en els escenaris europeus els aliats no paraven de tenir triomfs militars, en l'escenari hispànic la cosa era l'inversa. Un cop hi va haver el triomf de l'austriacisme el 1705 a Catalunya i després a València, Aragó i Madrid, a partir d'aquell moment les coses es van girar i sistemàticament Felip V va començar a guanyar la guerra, sobretot a partir de 1707. Que ja ocupen l'Aragó i València. A Europa també es comencen a moure peces que anuncien canvis. A partir de 1709, el monarca francès Lluís XIV i els anglesos inicien converses secretes per pactar una retirada de les tropes de la Gran Aliança que fins ara feien costat a Catalunya. Les negociacions s'acceleren el 1711, quan l'emperador d'Àustria mor de manera sobtada i Carles III, el rei dels catalans, n'és nomenat successor. Els anglesos utilitzen aquest fet i el suposat poder que tindrà el nou emperador per precipitar un acord de pau amb França i amb Felip V, que ha de portar a Anglaterra i els aliats importants beneficis comercials. Hi va haver un moment que a Anglaterra no li va interessar continuar la guerra. L'opinió pública era molt contrària a l'elevada despesa que costava mantenir-la i van començar a negociar secretament amb els francesos, sobretot a negociar les contrapartides que obtindrien si es retirava de la guerra i reconeixien els Borbons. Hi va haver unes negociacions també amb Espanya, amb Felip V, i van aconseguir certament grans objectius. Menorca, Gibraltar, el comerç amb Amèrica, comerç d'esclaus, etc. I a partir d'aquells moments és quan es van realitzar els tractats d'Utrecht, el 1713, que reconeixien el règim borbònic a Espanya
i feien totes aquestes concessions a Anglaterra, que deixava de donar suport a la Casa d'Àustria, abandonava, per tant, els aliats, però molt especialment els catalans, amb els quals s'havien compromès en el Pacte de Gènova de 1705. Els catalans són els principals perjudicats del Tractat d'Utrecht, perquè a l'estiu de 1713 les tropes de la Gran Aliança abandonen Catalunya, que es queda tota sola però no indefensa, perquè els soldats catalans resisteixen a les ciutats que encara controlen. Darrerament, les coses se'ns han complicat. Els soldats enemics ens assetgen per tot arreu. Però nosaltres som homes valents i deixarem la pell per defensar la llibertat d'aquest país. El servidor és membre dels fusellers de muntanya, també coneguts com a miquelets. Coneixem el territori pam a pam, i el nostre fort és fer emboscades d'aquests maleïts gavatxos. Aquí lluitem al costat dels soldats del nostre país, els de la Diputació. Tropa, a flanc esquerre, cobriu! General, ha arribat nous de Barcelona. Diuen que no defallim. No penso entregar aquesta plaça. Aquesta terra és nostra. Estic fart de gavatxos, anglesos i traïdors. Mitjans, els teus 150 homes de la Diputació són de gran ajut. I els miquelets són de gran ajuda i valerosos. Però és evident que hem de menester més voluntaris. El 23 de juliol de 1713, les tropes de Felip V han ocupat bona part del territori català i comencen a assetjar Barcelona. L'exèrcit de la Diputació resisteix, i també resisteixen Cardona i... Finalment, però, el cap de les tropes austriacistes ordena la rendició de les places. Moragues ha de renunciar a Castellciutat i entregar la plaça a les tropes borbòniques. Varen fer cartes de que donguessin les places en els borbònics. Moragues va haver de cedir la plaça, molt a contracor seu, fent firma en virtut del qual es respectaven tot i una persona amb totes les seves armes, cosa que no varen complir. A la capitulació va figurar que podien sortir sense munició, que no podien sortir amb les banderes desplegades i que podrien anar-se lliurement fins a Barcelona. A la capitulació no figurava res de Moragues. Una vegada capitulats, a Moragues li van prohibir acompanyar els seus homes. A més, els homes, en contra del que deia la capitulació, van ser considerats com presoners i van anar envoltats de l'exèrcit contínuament i maltratats. Les tropes borbòniques no només incompleixen els acords de la capitulació de Castellciutat, sinó que aviat el generalíssim borbònic, el duc de Pòpoli, ordena detenir el general Moragues i els altres ferments defensors de Carles III. Josep Moragues aconsegueix refugiar-se, però Bac de Roda, un altre biguetà i signant del Pacte de Sant Sebastià, és delatat per un veí i acaba penjat a la forca, en una demostració de força de Felip V, que encara lluita per ocupar Barcelona i Cardona.
L'execució de Bac de Roda no fa més que reafirmar la convicció de Josep Moragues sobre el fet que cal continuar lluitant i sobre l'amenaça que comporta la victòria de Felip V. Per aquest motiu, i després de rebre municions de Cardona, que juntament amb Barcelona encara resisteix, Moragues es torna a involucrar en la guerra i llança un atac per recuperar Castellciutat, però acaba fracassant. Arran d'aquesta derrota, Moragues es dedicarà a teixir una xarxa important de defensa entre el Berguedà i la Garrotxa. En Josep Moragues torna al combat, aixeca combatents i s'afegeix a les forces del marquès de Poal, el cap de l'exèrcit de l'exterior, que estan lluitant a la Catalunya central. Coordinat amb el marquès de Poal, participa en tots els combats que hi ha a l'entorn de la Plana de Vic, a l'entorn del Lluçanès, que tenen com a missió alleugerir la pressió de l'exèrcit borbònic sobre Barcelona. I amb aquesta tasca, doncs, realment l'exèrcit de l'exterior va fer una feina important perquè l'exèrcit franco-castellà va haver de desplaçar molts efectius per conjurar aquest perill que li venia a la rereguarda. Malgrat tots els esforços, l'11 de setembre de 1714 i després de 14 mesos de setge, Barcelona finalment cau en mans de l'exèrcit de Felip V. L'endemà s'ensigna la capitulació i una setmana més tard, Cardona, l'última plaça que resistia a terres catalanes, també es rendeix. La guerra de successió acaba a Catalunya i ben aviat Felip V deixa clara la nova política que pensa aplicar al Principat. La victòria de l'absolutisme castellà sobre el model patriarcal suposa imposar al Principat de Catalunya unes institucions completament foranes, la destrucció de les pròpies, dels seus poders legislatiu, executiu i judicial, la imposició d'un nou sistema fiscal molt més dur que l'anterior, la imposició d'un exèrcit d'ocupació de 30.000 persones al qual s'havia de mantenir, l'exili i la persecució de milers de persones i, per últim, les prohibicions de caràcter cultural, és a dir, queden tocades tots els pilars de la societat catalana, és a dir, les elites dirigents, la cultura, la llengua, la hisenda i les institucions polítiques, que són eliminades. Com a mostra d'aquestes imposicions, com a metàfora, tenim aquí al darrere l'edifici de l'antic governador de la Ciutadella de Barcelona, edifici que es va començar a construir després de la derrota de 1714 amb l'objectiu claríssim no de defensar Barcelona, sinó de dominar Barcelona i a través de Barcelona el Principat. Els partidaris de Carles III han perdut la guerra i temen ser castigats. Al voltant de 30.000 catalans opositors de Felip V abandonen Catalunya i fugen cap a Milà, Nàpols i Viena. Josep Moragues es retira amb la seva família a prop de Sort, però rumia escapar-se a terres austriacistes i preparar un nou atac per recuperar Catalunya. Apreciat cunyat meu, de debò us demano que reconsidereu el fet d'escapar. Sé que us preocupa les conseqüències que poden recaure sobre la vostra persona, però de tot cor, us demano que considereu el dolor que podeu causar a la vostra família. Ho sé. Sóc conscient de les penúries que ens esperen. Però si no caiem a les seves mans, encara ens queda una esperança. A última hora, i abans de marxar, el seu cunyat aconsegueix dissuadir-lo i el convenç perquè es quedi amb la família i es presenti davant les noves autoritats. Ell va veure que allò no era tampoc, ell ja ho havia fet tot a contracord. Llavors l'home va decidir marxar cap a Mallorca perquè encara era dels austriacistes. Llavors va llogar un vaixell petit, un barquet, un home que tenia una barca, una mica, anaven 6 o 7 persones. I el moment que eren allà, un li diu, general, de vora ens hem escapat. I el barquet diu, oh, m'emporto un general, això és cosa grossa. Es torna a la platja i es creu que va avisar, dient que portava amunt. Llavors van estar amagats per allà a Montjuïc, fins que quan han trobat la nova barca ja els esperaven. Van esperar a que fugís o intentés fugir per poder condenar-lo a mort. Era una execució planificada per a que servís de càstig i d'escarment per a tot el poble de Catalunya. Josep Moragues, juntament amb un grup d'homes, s'amaga a la cova dels Argenters, a la muntanya de Montjuïc de Barcelona, esperant el moment per fer-se a la mar i anar fins a Mallorca a continuar la lluita.
Un picar de mans repetit serà el senyal dels mariners perquè Moragues surti de l'amagatall i vagi fins a la barca. Però el pla no surt com estava previst. Moragues és traït i cau en mans del nou règim borbònic de Felip V. Els catalans i Barcelona encara tenen molt present els 40.000 morts que ha deixat el setge a la ciutat, molts dels quals són enterrats al fossar de les Moreres. Però els borbons encara volen atemorir més la població. És per això que condemnen el general Moragues a una pena humiliant. I la sentència va ser arrossegat per un cavall pels carrers de Barcelona, el seu cos ser esquarterat i el seu cap tancat a una gàbia penjat entre les dues portes del portal de mar al bell mig. La gàbia amb el cap de Josep Moragues és penjada al portal del mar de Barcelona, una de les principals portes d'entrada i sortida de la ciutat. El règim borbònic utilitza el cap de Moragues com un avís macabre d'allò que espera tothom qui es vulgui alçar contra Felip V. Un símbol de repressió contra els catalans i les institucions de Catalunya després de la derrota de l'11 de setembre de 1714.